l'espai emprèn de la Diputació de Tarragona i Ràdio Ciutat de Tarragona, on sabeu que anem coneixent diversos projectes premiats en les diverses edicions dels Premis Emprèn, com és el cas del que ens visita avui, des de Umberto Conti, benvingut. Hola, bones. Felicitats pel reconeixement que vau obtenir en el vostre cas. Recorda'ns quin any va ser? Fa dos anys. Dos anys, ara, ja. Sí. Sí, felicitats per aquest reconeixement de la Diputació. Pel projecte, pel vostre producte, Kenzo Sake. Correcte. Que per als que no ho coneguin, expliquem una mica de en què consisteix i a què es deu el seu nom. El veiem aquí ja situat. Exacte, bueno, més o menys això ja dona alguna pista, no? Però sí, nosaltres som una empresa molt pionera, que el que vam fer és això del 2015, vam fer el primer sake que es feia a Espanya i el segon a Europa. Amb la particularitat de que utilitzem arròs del Delta d'Ebre. Uh-huh. És el vostre tret distintiu, no? Correcte. Uh-huh. Com ha sigut aquest recorregut fins que heu aconseguit com a emprenedors el producte final? Quines dificultats us heu trobat? Bueno, ha sigut un recorregut des de, podríem dir, des de la idea fins a l'execució. L'enllançament de Kenzo ha sigut un gran recorregut, perquè clar, jo no sabia fer sake. La idea va ser el 2008. La meva dona és originària del Delta d'Ebre i té camps d'arròs, de quarta generació de rosaires, i la idea va sorgir d'això, de dir, ostres, vaig veure que havia una gran qualitat d'arròs, però que quasi tot l'arròs directament anava a la cooperativa. I llavors vaig veure que, ostres, hi havia un gran recorregut per innovar amb la cultura rosera. Vull dir, el nostre objectiu era incrementar la cultura rosera local. I llavors ens vam inspirar en Japó, perquè realment Japó podríem dir que és la cultura rosera de les més desenvolupades, la que millor tracta l'arròs a nivell gastronòmic, vull dir, és la més ben treballada. Clar, si comparem, per exemple, el Delta es planta arròs, sembla que tota la vida, però bueno, es fa 300 anys, va arribar, 400, i professionalment fa 100 anys. Però si tu compares amb el Japó, fa 2.000 anys. Llavors, bueno, han tingut una miqueta més de temps, no? I llavors vam tenir la idea, perquè vam anar a un restaurant japonès, ens van treure un bon sake, i llavors va ser com el nostre eureka, no? Va sorprendre i li vaig dir, aquests són els projectes que hauríem de fer al Delta. I llavors em diu la meva dona, que es diu Meritxell, em diu, bueno, pues, si no el fas tu, dubto que es faci. I llavors vaig dir, bueno, pues ho intentarem. Aquí tenim el resultat. I llavors, bueno, vaig començar a estudiar com fer el sake, vaig fer cursos de cervesa artesana, de vi, perquè el procés d'elaboració, el tipus de sake que fem és un vi d'arròs, llavors era un procés molt similar, fins que vaig veure que tenia un nivell i llavors va haver, el 2012 vaig dir, home, si jo he de treure sake al mercat, he de veure què pensen els japonesos, he de formar-me, veure quin nivell tinc, i el 2012 me'n vaig anar al Japó. I allà va ser quan vaig tornar al Japó, en plan, em vull dedicar a això, ja comencem a anar en sèrio, i des del 2012 al 2015, que quan vam sortir al mercat, va ser 3 anys de començar a veure on ho fèiem, començar a fer inversió, a fer estudi de mercat, perquè érem molt conscients que el sake encara no estava de moda, això és un dels grans problemes, podríem dir, que teníem, però vam veure que si el sake no es feia de proximitat i es feia un bon sake, bona qualitat, preu, el sake costaria molt més que es posés de moda. I ens vam decidir ser nosaltres els primers. Clar, el sake ja és un producte que, com dèiem, té origen japonès, que comentes que concretament és un vi d'arròs, no? És conegut, per exemple, la crema d'arròs, en aquest cas és un vi d'arròs. Correcte, sí, perquè és que el problema és que sake en japonès vol dir alcohol, i és un terme supergenèric. I els japonesos, ells quan parlen de sake, sempre parlen del seu alcohol, que normalment el seu alcohol és el fermentat de l'arròs, que aquí s'ha traduït com a vi d'arròs. O sigui, la paraula japonesa seria, d'aquest estil de vi d'arròs, seria junmai. ¿Vale? Jo sempre dic, quan explico el sake, dic les paraules que us han de recordar avui, no? Una és junmai, ¿vale? Perquè junmai vol dir pur d'arròs. I aquí, com venim de cultura del vi, s'ha traduït com a vi d'arròs. I llavors, amb la paraula junmai, és el tipus de sake que fem. I aquests són els tipus de sakes que els japonesos mariden amb el menjar, és a dir, és el sake que ells beuen mentre mengen sushi, mengen ramen, algo que la gent normalment li sobta, perquè per desgràcia el sake que ens ha arribat aquí és el sake més industrialitzat, que podria ser més com un chupito, que la gent, clar, s'imagina quasi com un tequila, com un vodka, que és algo que faran de postre, tothom diu de postre i calent. I dic, clar, és que és tan alcohòlic que te'l calenten per suavitzar. I el nostre no, jo t'estic dient que és un vi d'arròs, vol dir que es veu com un vi. Fresquet, jo els he portat aquí una miqueta frescos, vull dir, el més similar
podria ser un vi blanc, o sigui, imagineu-se per on van els tiros. I el de Kenzo, de què ve? Bueno, Kenzo, clar, és un projecte que jo fa 10 anys, si em dius que acabaria fent sac al Delta l'Ebre, doncs no ho sabia, evidentment, i Kenzo vol dir descobreix la teva natura. Va ser com, per mi, un descobriment de conèixer la cultura russa del Delta, un parc natural, i com trobar una vocació. I doncs per tot això vol dir Kenzo. Tu comentaves que vas anar in situ, no?, a documentar-te i a experimentar una mica des del propi Japó aquest producte. Suposo que haureu tingut l'oportunitat també que el provin allà. Sí, i sí, què sí. Tal? Molt bé, molt bé. De fet, tenim... hi ha restaurants de... O sigui, el nostre mercat és Europa, no és Japó, perquè és com vendre cava a França, no?, podríem dir. Però sí que hi ha restaurants que ens l'agafen com algo exòtic. Curiosament, al Japó tenim un parell de restaurants a Tòquio, i ens el veuen. I el veuen diferent, que és el nostre objectiu, perquè al final jo si intentés imitar el sake japonès no, és impossible, necessites la mateixa aigua, el mateix arròs, i nosaltres hem volgut fer un sake diferent, i bueno, de fet la Blanca ens han donat un premi internacional. Molt o sigui bé. Que bé. Que... Llavors teniu diferenciat dos tipus de producte? Sí, ara ja tenim 5 estils de sake, o sigui, avui us he portat un parell que podrien ser els més venuts, val? De fet són els dos primers que hem llançat. La negra és nigori, que en japonès vol dir turbi, sake turbi, i és una miqueta més sabor arròs, era com els sakes eren antigament, o sigui, és un sake més artesanal, que a qui li agrada saber com era el sake antigament és això, i després la blanca, es diu tokubetsu. Tokubetsu en japonès vol dir d'autor. Si tu una ampolla de sake posa tokubetsu, vol dir que han fet el que han volgut. ¿Vale? No ha seguit cap recepta. I de fet el tokubetsu, jo li dic una mica sake fusió. És un sake que està més adaptat al nostre paladar. És un sake pensat per qui no té el paladar educat amb el sake. No? Perquè el sake passa una mica com la cervesa. No? Que primer comences la cervesa, després vas tirant potser cerveses més intenses, amb més llúpol, més artesanes, i amb el sake és igual, vull dir, és un gust que el vas adquirint. I ens per això hem decidit fer un sake pel paladar local. Tornem a la gira per aquell... Sí, sí, merci. Suposo que també el disseny també té el seu, no? La diferència del color, el tamany... Sí, és pel mateix motiu. El problema de les ampolles de sake és que, clar, estan escrites amb els kanjis japonesos i intimiden. És a dir, tu veus una ampolla de sake i no saps ben bé quin tipus de sake t'estàs bevent, perquè necessitaries quatre nocions. Sí. Llavors el que vam voler fer és tot el contrari. És un sake supersimple, molt fàcil d'entendre, vull dir, ràpidament veus que és sake, ràpidament veus la marca, perquè tu et preguntaries quantes marques de sake coneixes, no? Dius, clar, costa, no? Després en recordar-te, doncs avui Kenzo, no? Kenzo ho veus ràpid, també veus ràpid que és Mediterranean sake, o sigui, no, el que et dic, no ens amaguem que està fet aquí, vull dir, de fet és un dels nostres valors, clar. Exacte, i és una ampolla molt fàcil d'entendre. I després, la primera que sorgi va ser la blanca, volíem que fos un disseny molt net, el blanc és molt mediterrani molt i és molt japonès, també. I molt japonès, amb la qual cosa va quedar claríssim. I després la negra va sortir sola, perquè clar, és com el yin i el yang, la blanca i la negra, i les altres és vermella, que clar, són com els colors del Japó, que la vermella és l'estil ja més japonès, més alcohòlica, amb la qual cosa vermella també és un bon indicatiu, i després tenim una que és com un cava d'arròs, que sol la fem pel Nadal, que és platejada, que ja té el rotllo. I quines serien les recomanacions per prendre uns i uns altres? Doncs aviam, per mi la blanca és la ideal per sushi, però al final el sushi què? El sushi és peix. Doncs és la ideal per peix i marisc. Un dels maridatges preferits, per exemple, ja a l'Ampolla on estem situat, fem molts maridatges amb ostres, amb navalles, canyuts, com tipus aperitiu, amb unes gambetes, uns llagostins, vull dir, tot el que és peix, marisc, li queda espectacular. La negra, com ja és una miqueta més intensa, amb una miqueta més sabor arròs, seria ideal ramen, o sigui, al Japó seria la típica del bol de ramen de fideus, però aquí hem fet maridatges amb formatges, amb pernil ibèric, seria per umami, no? El que els japonesos li diuen umami, que és com el sabor... característic del menjar japonès, però tenim molts aliments aquí que també tenen umami, com el pernil i el formatge. Llavors, són coses superfàcils. I després seria la vermella, que aquesta ja, com és més intensa,
és barbacoa. O sigui, ja li pot posar un bon tall de carn. Com esteu difonent, comercialitzant? Teniu la pàgina web, també? Sí. Doncs el que, clar, com el sake és un gran desconegut, el que fem és ens movem molt i fem molts, a part de... Fem molts events. És a dir, organitzem molts events, anem a food markets, a llocs on puguem explicar el sake i llocs on la gent pugui tastar el sake. Perquè realment el que tu penses que és, amb el que després acabes bevent, si no has begut mai un bon sake japonès, et sorprès totalment, trenca tots els paradigmes. Llavors el que ens interessa és que la gent el tasti. El tasti i després que li podem explicar quatre nocions del sake. Llavors anem a events d'aquest estil. I per això ens va sorgir fent moltes visites. Vull dir, estem fent visites ara a temporada alta quasi cada dia i durant tot l'any, vull dir, rebem gent que ve a l'Ampolla, a la masia on elaborem el sake, venen, els expliquem la cultura arròs del Delta, veuen la bodega, perquè al final és com una petita bodega, aprenen com es fa el sake i després el tasten maridat amb productes locals. Molt bé. Com ens han d'imaginar la seva elaboració? A veure, evidentment arròs, no? Això... Aquesta... Sí, això ens ho esperàvem, no? Doncs hi ha un tema molt diferencial, és que no tots els arrossos serveixen. Nosaltres vam poder fer un gran desenvolupament que hem trobat una varietat originària al Delta que serveix per fer sake. Clar, perquè suposo que això en el punt de partida era a veure si aquest arròs servirà o no, no? Correcte, no? Jo quan vaig anar al Japó em diuen no, amb arròs del Delta no es pot fer sake. Dic, bueno, comencem bé. Però bueno, al final sempre hi ha una raó cultural que darrere i ens vam esverinar que, clar, al Japó diferencien arrossos per sake, arrossos per menjar. I ells deien, vosaltres teniu arrossos per menjar, no podeu fer sake. Però el que no saben és que amb els arrossos que nosaltres mengem, ells no menjarien, ells farien sake. Clar. I llavors això és perquè els arrossos que utilitzem, tenen, nosaltres li diem la perla, en japonès seria shinpaku, que tu quan agafis un arròs al Delta, té com una taqueta blanca, allò és la perla, allò és la concentració màxima del midó. L'almidó, quan tu fermentes, et dona sucre i el sucre et dona alcohol. O sigui, això són dues fermentacions. Una mica, al final el sake és entre una cervesa i un vi. És un cereal, com la cervesa, amb la qual tu necessites transformar el sucre del cereal, que és l'almidó, en sucre petit, perquè el llevat es pugui menjar, i una vegada tens el sucre petit, ja poses llevat, un saccharomyces com el vi, i et dona alcohol. Llavors és això, és... Cuinar l'arròs, utilitzem una varietat d'arròs que es diu marisma, que és una varietat originària del Delta, això fa que sigui més sostenible, que és la que té més almidó, i doncs com més almidó tingui, més fàcil fer sake. Ho vam aconseguir trobar aquesta varietat. Curiosament és una varietat antiga del Delta i per això tenia aquestes característiques més similars amb Japó. Fermenta com un vi, és una fermentació de primer dos mesos, filtrem i a partir d'aquí és quan jo començo a fer els diferents estils de sake. És a dir, tots els sakes, és molt curiós perquè tots els sakes tenen el mateix arròs, la mateixa aigua, és a dir, el mateix polit de l'arròs, és a dir, que jo sol em quedo la perla, val? Jo vaig traient les capes externes i em quedo la perla, sol l'almidó, i vaig fent petites coses i em surten els quatre tipus de sakes i si els tasteu, són superdiferents. Les petites coses són els secrets, eh? Exacte, clar, petites coses que... Quin balanç feu després de tot aquest recorregut? Home, doncs molt positiu. Jo, principalment, ja he puc viure d'això. O quines fites encara us queden també per... Bueno, la fita és... Estem creixent orgànicament, és a dir... A mesura que anem trencant estoc, la gent va bevent més sake, l'entén més, doncs anem produint més sake. Ara ja estem amb 12.000 ampolles l'any, però ja estem trencant estoc, amb la qual aquest estiu tornem a fer obres i tornem a ampliar. El nostre objectiu és seguir creixent amb més estils de sake, apropant la cultura al sake, i ja cada vegada més hem obert a fer altres fermentats japonesos, també derivats de l'arròs. Estem fent miso, amazake... Bueno, productes que potser sonen raros, però el miso tothom s'ha menjat una sopa de miso. Que, més o menys, el miso és un fermentat que tu li tires a una sopa i és sopa de miso, no és al revés. Llavors aquest fermentat es fa amb arròs, a un fong japonès, que és el que aconsegueix fermentar l'arròs, i una llegum, que normalment aquesta llegum és soja. Nosaltres estem... fent misos també amb llegums locals, com podria ser el cigró. I això ens està desenvolupant molt
I realment ens ha sorprès molt el tema del miso, perquè sí que és un producte molt saludable, és ecològic, que no hem tingut que explicar tant. És a dir, hem dit que fem miso local i realment hi havia gent com esperant a que passés. A la vegada també us serveix d'una manera de difondre i fomentar el territori, el producte de la terra. Correcte. Nosaltres sempre el nostre objectiu és, fixa que en comptes d'utilitzar, estem utilitzant soja, però hem tret misos amb llegums locals. Vull dir, el nostre objectiu sempre és intentar buscar el màxim d'ingredients de més a prop possible i que defensin el producte local. Doncs ara, si us sembla, anem amb un dels consells que ens aporten des del Departament d'Emprenedoria de la Diputació de Tarragona, que en aquesta ocasió és el fer el networking. És especialment rellevant, diuen, pel fet de com ha canviat la forma tradicional de fer negocis, i és que al segle actual una de les maneres d'engrossar la llista de contactes i conèixer clients potencials de les empreses passa pel networking. Suposo que per vosaltres això també és fonamental. Comentaves que sí, aneu als esdeveniments. Sí. Jo sempre dic que a casa no et vindran a comprar. Uh-huh. Llavors, tu has de sortir de casa, t'has de moure. Llavors, tu has d'anar a tot arreu i buscar llocs on hi hagi un bon networking. Com aquell networking sigui més de nicho, és a dir, sigui possiblement de gent més afín a productes ecològics, afins, per exemple, a gastronomia local, afín a gastronomia asiàtica, de més qualitat serà el networking. Però realment és clau fer networking, perquè tu necessites sempre ajuda per arribar als clients, per donar a conèixer, sempre hi ha algú que ha fet un camí similar que et pot donar algun consell. És a dir, que no fem, per molt que fem sake, no fem coses tan diferents, no? Comentaves que ja el producte té diversos distintius o reconeixements. Un és el que comentàvem dels Premis Emprèn. Què va suposar per vosaltres aquest reconeixement, aquest premi? Home, aquest va ser la bomba, perquè clar, és quan just estàs començant i va ser com un reconeixement de que anàvem en la bona direcció, no? No portàvem ni un any, vull dir, era acabar de sortir. I et dona publicitat gratuïta, que clar, els problemes al principi és fer-te conèixer, havia un incentiu econòmic, que en el primer any tots són despeses, sempre ajuda. També que és una miqueta d'aire. I després és això, és una mica que algú extern, no? Clar, s'ho va mirar gent que coneix d'empreses, que miri el teu pla de negoci, miri el teu projecte i digui, no, té bona pinta, no se lo diguis tu, doncs home, és un plus de... És un incentiu. Exacte, sí. De dir, bueno, anem bé. I ara, abans d'acabar, escoltem a la tècnica responsable del Departament d'Emprenedoria de la Diputació de Tarragona, que, com cada programa, ens aporta un dels serveis que ofereixen. Avui us parlarem de diferents fonts de finançament que teniu com a persones emprenedores pels vostres projectes i empreses. En aquest cas parlarem del Fòrum d'Inversió CatSud. Els objectius d'aquest fòrum, el que persegueixen és acostar les persones emprenedores i els inversors de Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre per diferents motius, sobretot per facilitar l'acostament d'aquests projectes innovadors, viables i amb el potencial de creixement i aquestes persones inversores, facilitar la formació d'aquestes persones que esteu al capdavant dels projectes i empreses per tal de que pugueu obtenir de la millor manera aquesta font de finançament i sobretot el context principal és donar a conèixer aquests projectes al territori i aconseguir doncs que es facin coneguts a les nostres comarques. Doncs gràcies a Elisabet Jiménez per aquest nou servei que ofereixen des del Departament d'Emprenedoria i tots aquells emprenedors poden prendre nota. I nosaltres també agraïm a Humberto Conti que avui ens hagi portat aquest producte, que ens hagi donat a conèixer més detalls sobre ell i que, bueno, que tingui molt més recorregut aquest el Kenso amb el vostre producte, que com comentàvem, aquest des de l'arròs del Delta cap a la projecció del món, que tingui molt més recorregut. Moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies a vosaltres i a la Diputació per aquest espai tan xulo d'ajudar els emprenedors locals. I a vosaltres també, gràcies per la vostra atenció. Ens acomiadem. Fins la propera.